El projecte de Llúdria té una importància cabdal per a la Conselleria i crec que per a la societat valenciana en general. Crec que és una mostra de que realment les coses es poden fer bé si entre tots col·laborem en la defensa del medi ambient, que al final és una qüestió de, diguem, col·laborar en la defensa de nosaltres mateixos. I la iniciativa en la que avui estem és una iniciativa d'aixes que és exemplar en aquest sentit, perquè junta administració, entitats col·laboradores com és l'IMNE i empreses com és Aigües de València. I aquesta suma d'aquestes tres, diguem, energies és el que pot servir per, en aquest cas, d'alguna manera comprovar aquest desenvolupament, aquesta millora de la presència de la llúdria en el nostre territori. Un animal que, diguem, durant uns anys ha estat en una situació molt negativa o molt problemàtica i que s'està recuperant d'una manera clara. El País Valencià té una recuperació menor que en altres indrets, però estem veient que també està millorant. I el treball que s'està fent és molt bo perquè pot servir per d'alguna manera constatar aquesta millora i al mateix temps també, de cara a l'administració, pot servir per dues coses fonamentals. Una, per donar-nos més informació per tal de poder continuar treballant i treballant millor, i l'altra, fer pedagogia ciutadana, i per tot això tot el volum de voluntaris i de gent que col·labora en este projecte, que pot servir també per això, per estendre la pedagogia, perquè al final això és una suma de tots, i en la mesura que són diferents ens públics i privats els que col·laboren i tota una ciutadania la que també s'implica, el resultat pot ser beneficiós pel projecte este concret i en general per la conservació del medi ambient al nostre país. Preferiran el cranc, perquè el cranc és més fàcil. És que les llúdries són com nosaltres, necessiten on gitar-se, un poquet de menjar i no massa més mal de caps, els dona igual la Moraleja que el barri obrer. Elles volen fer família i tirar avant, com nosaltres, ¿vale? Si les condicions són més bones, evidentment, les més bones, però si no, avant, avant, avant. La limitació, per tant, serà sempre l'aliment per la llúdria. Els nostres rius estan molt particionats i durant dècades això ha sigut un condicionant. La contaminació dels rius també. La posada en marxa de depuradores ho ha anat canviant. I aquesta millora dels rius, gràcies a les depuradores, unit a la presència d'un nou recurs tròfic tan fàcil d'accedir, ha fet que s'estiga explosionant pel territori. I la nostra obsessió és veure quan arribarà al mar en tota la comunitat valenciana. Que sabem que en Almassora ja ho fa. Però jo diria que quasi el 100% així és cranc. De peix un poquito. Sí, vamos, absolut. A veure? De gambeta, que sí? No li claveu queixalada, encara que... Sí? Sí? Vinga. Vale, pues ahí teníem un excrement que veu està super banyat, això és super fresc. I si fora del sol, un altre... Faria pudor. És que és tan fàcil seguir a la llúdria perquè la resta de mamífers dels dos excrements fan pudor. La fagina, ahir algú t'ho discutiria. Jo, per exemple, crec que el de fagina fa un pelet de regustet dolç al final. Però bueno, això són les fricades dels biòlegs de camp, que mireu quina vida tenim. Resseguint excrements. Però també, a banda de conèixer en quin estat se troben aquestes poblacions, també el que se vol fer és que la gent, que la ciutadania s'aproximi a aquesta espècie, que la utilitzi com a espècie bandera i que tots ens acostem més a la llúdria. És un mamífer molt atractiu, és el major carnívor que tenim al nostre territori i a més és d'aigua i això sempre té el seu plus i aleshores el que volem és això també, acostar la ciutadania a lo que és la llúdria. Per tant, què és el que anem a fer? El que anem a fer és crear grups de voluntariats que s'encarreguen de mostrejar les quadrícules de 10x10 de tot el territori